Aquest any mantindrem el recorregut de 10 quilòmetres, que es podrà fer corrent o caminant, amb la novetat que des de fa dues edicions fèiem la categoria parelles mixtes i aquest any ampliem les categories, fem la categoria parelles mixtes, la categoria de parelles masculina i la femenina. També, com cada any, conjuntament amb el Consell Esportiu de la Garrotxa, realitzarem curses per nens, curses infantils. Aquest any seguim una mica amb el lema del cartell de sota, diu "Vine per tornar", val, que segueix amb la idea que teníem des de l'any passat, de que tots els beneficis els fem servir per marcar el recorregut de forma permanent. L'any passat vam aconseguir la meitat dels recursos que necessitàvem per fer-ho i aquest any, amb el lema aquest de "Vine per tornar", és "Vine per aconseguir aquests recursos per poder tornar sempre que vulguis durant tot l'any, tots els ciutadans d'Olot o de la comarca o els visitants puguin fer-la quan vulguin". Obrim les inscripcions aquest dimarts 1 de març, que en tot el març tindrà un preu de 12 euros els individuals i 22 euros les parelles, i a partir de l'1 d'abril ja seran a 15 euros i a 27 les parelles. I tancarem les inscripcions, que si arribem són fins a 400 participants, tancarem el dia 28 d'abril. És una cursa molt maca que passa per zones emblemàtiques de la comarca, com la Fageda, el Trià i el Turó de Pujou, i sobretot el que dona nom a la cursa, que és els aiguamolls de la Moixina, que és la part final del recorregut i més maca, que tothom que ve cada any queda impressionat i meravellat.